La Conselleria d'Educació i els sindicats han tornat a reunir avui migdia per negociar millores sociolaborals per als professors. Anna Mandereta fins a la Conselleria. Montserrat Vallribera, bon dia. Ha acabat ja aquesta reunió? No, a hores d'ara continua la reunió entre la consellera d'Educació, Joana Maria Camps, i els sindicats. Com bé has apuntat, Helena, aquesta cita s'ha convocat per negociar les millores sociolaborals dels docents. Abans d'entrar a la reunió, els sindicats ens han explicat que ahir van rebre un document amb les propostes per part de la conselleria i que ells avui venen amb una contraproposta. Tot i això, els sindicats han destacat que veuen ànims i voluntat d'arribar a un acord per part de la consellera en aquest document que els ha fet arribar. Per exemple, ens han dit, la consellera es mostra favorable que s'actualitzin els sexennis de forma retroactiva, però ara veurem si arriben a un acord pel que fa a aquesta retroactivitat, ja que els sindicats demanen 4 anys perquè, diuen, així ho avalen les darreres sentències judicials. Com que tenim sentències guanyades, el primer que volem és posar les sentències guanyades damunt la taula perquè sigui la guia, diguéssim, dels mínims exigibles en aquesta conselleria. Estem xerrant de que aquest sector docent podria estar recuperant els darrers 4 anys, vull dir, podria haver una proposta de recuperació de sexennis amb 4 anys en caràcter retroactiu. Estarem molt pendents de les primeres reaccions que es produeixin en acabar la reunió i de si finalment podem parlar d'un acord definitiu pel que fa a les millores sociolaborals dels professors entre la consellera i els sindicats.